això que... No podia. Em sap greu, Aleix, no ho he pogut evitar. Està molt xulo, està molt xulo. Bueno, doncs avui fem secció. Fem secció, una secció que es diu Ben del Pla, endreça, amb un als jocs de paraules. I, bueno, aquesta secció es vol plantejar una mica com seria el pla endreça. Et vol fer pensar aquesta secció? Ens vol... No, què va? No. Això Després de la xapa del Dani de Hegel i tal, necessitem algú fresquet. Mai no us faria pensar absolutament res. No. Però bé, tots sabeu que la novetat una mica d'aquestes eleccions és la possible irrupció de l'Aliança Catalana. Sí. No? Al Parlament. Sílvia Orriols! Exacte. I ara que Sánchez ha mort... La Síndria Borrissols. M'agrada. Aleshores, bé, la secció tracta una mica de pensar el pla endreça si l'hagués fet la Sílvia Orriols de l'Aliança Catalana. Què passa? Por em fa. Què passa? El fort és que ja va haver-hi un pla endreça sense que hagués hagut d'haver un racista, bueno, declarat. Correcte. No fa falta votar Aliança per acabar fent polítiques d'Aliança. No, si llegiu el pla endreça, he arribat a la pàgina 3 del PDF i no he passat de la pàgina... Sí, me l'he mirat tot, però vaja, amb la pàgina 3 no he tingut suficient. És una cosa terrorífica. Quantes pàgines té això, tio? No en té gaires. No? Bueno, és terrorífic. És espantós. Però vaja, la cosa amb la Sílvia Orriols és que tenen aquesta manera de parlar, la gent d'Aliança Catalana, que sembla una mica com de telenovela dels anys 90. Capullo, que té 88 pàgines, això, tio. Que té 88 pues ha arribat a la 3. Escolta, cadascú el que arriba tu. Exacte. Hòstia. No hi ha més. Jo he mirat el PowerPoint. Vale? No, té... Treball d'investigació no he fet, Martí. Ja. Estava a la feina. Vale? S'ha fet el que s'ha pogut. Que no, m'ha fet gràcia. Veus, estava a la feina, a l'oficina. No us entereu, tio. Si estiguessis a casa ho podries haver fet. Haguessis pogut... No, tampoc. Perdó, no podia tenir. Total, què passa amb la Sílvia Orriols, que tenen Sílvia Orriols i la gent d'Aliança Catalana, incluïm a Antoni Corell Sánchez? Antoni Corell. Cony, que està mort. La paraula està molt ben triada, incluïm. Incluïm, sí. Perquè necessita inclusió. Sí. Però no per negre, sinó per mongol. Perdó. Total, és una altra raça. Sí. Són gent que parla estrany, d'acord? Sí. Tots semblen... La Sílvia Orriols, concretament, a mi se'm fa com de personatge secundari, una mica de telenovela catalana dels anys 90, rotllo professora de religió, d'escola concertada... De la memòria dels cargols. Casada, amb 2 fills guapíssims, preciosos, i a mesura que avança la trama, doncs s'adonen que... Un incís, tio, perdona. Digues. Avui m'acaben d'explicar que per ser profe de religió a l'escola pública has d'estar casat per l'església. No cal. Sí. No cal. Tinc un company que... Bueno, t'ha de donar permís al bisbat. Heavy, En sèrio? Heavy. Wow. Vale, ja està. No ho sabia. És heavy, eh? Jo tinc un company de religió submajíssim. Però ja... Bueno, tu no eres de dretes, no, Ferran? No. Fora la religió de les escoles. Sí, és molt majo, la veritat. Correcte. Bé, total, que recorda com aquella profe de religió que té com la vida perfecta, que ella va fent la seva vida. Com el Ned Flanders, una mica Ned Flanders, creepy, no? I a mesura que avança la trama, com s'adona que el seu marit, que alhora és profe de plàstica del mateix institut on treballa i que resulta que són nòvios de l'institut ells mateixos, no, és el seu cosí. I això, bueno, i això pues, és la trama de la sèrie. És la trama de la subtrama d'aquesta secundària. I aquesta és la Sílvia Orriols. Aleshores, què hem fet? He agafat una frase, bueno, he agafat com la coletilla de cada un dels punts, dels eixos vertebradors del pla endreça. Jo faré aquest punt, el definirem i veurem com l'hauria fet la Sílvia Orriols. D'acord? És una puta merda, però... No, tio, m'està encantant el concepte. No donis de menys. Endavant, som-hi. Aleshores, són 3 punts, d'acord? Tots els podré comprar a Aliança Catalana, perquè tots 3 punts són una putíssima merda. Però bueno, el primer punt és territori, proximitat, acció social i salut. Què diu el pla endreça actual? Diu, garantir la cura de les persones més vulnerables. Diu això. Vale. Garantir la cura de les persones. Garantir la cura de les persones Em sorprèn. vulnerables. Em sorprèn. El que
vence de la caixa. Sí, és veritat. Les merdes aquestes. Em sorprèn molt que hagi ficat la paraula cura. Sí, està... Perquè és... Bueno, però em sembla molt estratègicament però és un col·locada cura ja. de cura. Home, està col·locat. Clar. Del cura de... A ver, enséñame la polla, Emilio. El Coiboni. Bueno, pues si no me la ensenyes tu, te la ensenyo jo. El Coiboni amb els passadissos de l'Ajuntament. La que tengo aquí colgando. Aleshores, què diria aquest document si fos Aliança Catalana el que l'hagués escrit? Diria alguna cosa així. Ens la suden les persones vulnerables. Que deixin pas a la bona genètica catalana, pura i sense tallar. Els catalans som descendents dels espartans. Venim del mateix putíssim Heracles. A la merda la sanitat pública. Nosaltres no ens posem malalts. Estàs encostipat? Segur que tens ascendència salafista, fill de puta. Fora del país. Pel que fa al control territorial, ho tenim molt clar. Valencians i Balears són Espanya. Sí. Clar, per l'Aliança, aquests no... Aquí coincidim. Això és el que... Podem coincidir. És broma. No, però clar... Amb un països catalans. Sí. Això és el que diria Aliança Catalana. Molt bé. Anem al segon punt, que és convivència, seguretat i civisme. Aquí és on ve la cosa bona, Aquí ve la cosa. Convivència, seguretat i civisme. Sí, convivència, seguretat i civisme. Què diu el Pla Endreça actual? Prioritzar accions d'autoritat per garantir el civisme a la ciutat i augmentar l'activitat sancionadora de les conductes incíviques. Uau, la conducta sancionadora. Sí, augmentar-la. Sí, sona... Bueno, ja és de per Més, si... la part de què ha dit no sé què d'autoritat, la... Prioritzar accions d'autoritat per garantir el civisme a la ciutat i augmentar l'activitat sancionadora de les conductes incíviques. Això és el que diu ara, que ja... És molt violent, És molt, ja tira una mica enrere. I la traducció és és nacionalsocialista, no, directament? Sí, una mica. El meme de Manel Vidal, no? Ja sabeu. Perquè flipo és que això pensava, hòstia, ja hauria de ser el que Aliança Catalana. Sí. Què diu l'Aliança Catalana? Què diria Aliança Catalana sobre això? Dirien, a partir d'ara, el primer fill baró de cada família serà entregat als Mossos d'Esquadra perquè l'eduquin en els autèntics valors catalans. El braç armat del nou estat català vetllarà per la seguretat dels ciutadans. I quan diem ciutadans, volem dir guiris amb diners que deixin panoja a les arques del país. Blancs, al final. Correcte. Sí. Per altra banda, ja no caldrà que els Mossos fitxin a l'arribar a la feina. El tradicional sistema de control d'assistència serà substituït per un de més innovador, que consistirà en fotre's una ratlleta de cocaïna a poder ser amb les claus de casa a la exdona que encara guardes abans d'iniciar la jornada laboral. Jo no puc riure perquè m'estic pixant. M'estic fent molt pipí, també. També m'estic fent molt pipí. Però no interrompim que m'estic pixant. Però hi ha més. Llavors, el Codi Penal i el sistema judicial desapareixen, vale? Això, el Codi Penal desapareix i el sistema judicial és que és molt poc tenir un sistema judicial. No. Què passarà? És molt islamista, tio. Els jihadistes tenen Codi Penal. Què passarà a partir d'ara? Simplement, davant qualsevol malifeta, no? Doncs diguéssim que t'enganxen i se t'obliga en públic a obrir una galeteta catalana de la sort. Vale? La galeteta catalana de la sort és també com mal anomenada galeta xinesa de la sort perquè ens la van robar, la van inventar els catalans. Sí. Vale? Perquè catalans supremacy. Evidentment. Aleshores, les galetetes... Un carquinyori de la sort. És una galeteta catalana de la sort que dins sempre té la mateixa sentència, que és culpable, vale? I a partir d'aquí et diu què has de fer, d'acord? Et diu quina és la teva pena. I això es distribueix en funció del teu sexe. Vale. Aleshores... I no de la teva raça? No, del teu sexe, perquè... Que assumim que són catalans. Clar, tothom és català, llavors no... Que m'ha expulsat de molt. Aquestes notetes estan totes escrites a mà. Totes. Perquè... Les escriu l'Antoni Sánchez Corell? Veurem que si ets home t'envien els Mossos d'Esquadra. És la teva pena. Passes en grosses. Ja és un càstig prou... Sí, bueno, passes a ser mosso. Però si ets dona, t'envien com a uns camps de treball on escrius galetetes de la sort catalanes. És un sistema sostenible, la quadratura del círculo. Jo crec que el pla, o sigui, la part ecològica de l'Aliança Catalana està allà. Sí. Estic pixant moltíssim. Pots aprofitar i anar a pixar. No, espero. Estàs a casa teva. Era un comentari. Bueno, i fins aquí el punt de convivència. Vale. N'hi ha un tercer que no he acabat i, bueno, es quedarà així. Tu fot-li.
Perquè ho ha fet a la feina. Perquè era de plegar i d'aigua. Vinga, foli. El tercer punt vertebrador del vent del pla endreça és serveis urbans, netejat i manteniment. Alright. Vale? Què diu ara? Millorar els resultats en els indicadors d'impacte i percepció de la neteja. Que això és molt bo perquè mola bastant que el que hagis de canviar no és que estigui més net, sinó que sembli més net. Clar. Hem de fer... Pots repetir la frase? Sí, clar. Que sembli més net. Millorar els resultats en els indicadors d'impacte i percepció de la neteja. Saps? O sigui, si t'acostumes prou a la merda... És una qüestió fenomènica de la neteja. Al final... Mira que la palla va cara, però, hòstia, això és una manera de no dir res. El Plan d'Endreça és un document preciós. O sigui, està molt bé, llegiu-los, el recomano. Què diria aquí Aliança Catalana? Doncs un cop tinguem a la ciutadania educada i haguem expulsat tots els multireincidents de Catalunya, no caldrà servei de neteja. Per tant, tothom tindrà cura dels residus i no hi haurà papers a terra. D'acord? Ni un paper a terra. Ni un paper a terra. Les brigades de neteja, què en fem d'elles? Seran totes... O sigui, la gent que treballa a les brigades de neteges se'ls reubica. Vale? A un gulag? A on? No, però és com... A fer galetes. Bona pregunta, a on? Doncs, efectivament, passaran a formar part dels Mossos d'Esquadra. Per què? Hòstia, doncs perquè per apallissar woks i antifeixistes sempre falten mans. Exacte. Bravo. Vamos.